1-0 contra l'Hospi. Fixeu-vos la meravella. I escolteu, perquè l'àrbitre xiula al final. Marca, xiula al final del partit i el Tona, que acaba de pujar a tercera federació, va guanyar la setmana passada a casa contra el Sant Andreu i aquesta empat al minut 90 al camp de l'Hospi, dos gegants d'aquesta tercera federació i un equip humil com el Tona que ha començat amb força tercera. No s'acaba el programa, fem una petita pausa i tornem amb un nou convidat. Amb un nou convidat, en aquest cas jugador del Tona, en Pau Juventeny. Que ens va explicar moltes coses, Que ens que ahir va ser explica moltes protagonista. coses, sí. Tornem ara mateix. Doncs ho dèiem a l'inici, avui ens visita un dels protagonistes de la jornada. Tenim aquí amb nosaltres en Pau Juventeny, jugador de la Fundació Unió Esportiva Tona. Benvingut, Pau. Bona tarda. Gol de la jornada i quin tros de gol. Sí, la veritat que ningú s'ho esperava allà al camp de l'Hospitalet, però bueno, vam treure un bon punt i estem contents, tot l'equip. Ho dèiem, gol in extremis ja en els minuts de descompte que donava doncs, aquest punt importantíssim en un dels camps potser dels més complicats que hi haurà en aquesta tercera federació. Com dèiem, explica'ns una mica, no? Com va anar aquest partit. La primera part sembla que potser vau tenir més ocasions. Sí, jo crec que la primera part vam estar bé, vam tenir 2 o 3 ocasions. Bueno, una molt clara i alguna altra també bastant clara, i ells eren una mica bastant plans i no arribaven massa a porteria. Van tenir un córner, això sí, però no molt clar. Llavors, a la segona part, nosaltres vam sortir també amb moltes ganes, crec que vam tenir 2 o 3 ocasions per la nostra part i llavors sí que ens van sometre bastant i va caure el primer gol seu. Que fa mal, no?, un gol d'aquests així a l'inici de la segona. Veus que pots i et fan el gol i dius, bueno, a veure, jo vaig pensar, bueno, tranquils que anem 1-0, encara podem fer alguna cosa i llavors sí que vam apretar els minuts finals i ja, els últims minuts va passar el premi, sí. Va passar el premi. Molt bé, perquè és un senyor golaç, controles les aixeques, gires, remates a tot l'escaire, però això, el fet que no només sigui un gol més, sinó que serveixi per puntuar en un camp d'un històric com el de l'Hospi, suposo que deies sortir del camp content, satisfet. Sí, la veritat que no... Bueno, ja en el cotxe anàvem amb en Dani i amb en Nil i vaig dir, bueno, avui espero marcar. I no sé com va anar, però mira, vaig aconseguir marcar. I sí que era un molt bon equip aspirant a pujar o si més no a fer play-off, però bueno, nosaltres som un bon equip i jo crec que durarem bastanta cara a aquesta categoria. Home, de fet, 2 jornades contra el Sant Andreu i contra l'Hospi, que és això, cada un és més històric que l'anterior, en 2 camps que el Sant Andreu també, de fet, és candidat a pujar, o se'l situa com un dels candidats a pujar, i el Tona ha tret 4 de 6, que potser, doncs, veient que arribes a una categoria nova, que t'has d'adequar encara als ritmes, als camps, etc. Potser no hi comptàvem i resulta que el Tona se situa allà i evidentment no us col·locarem l'etiqueta de candidats a pujar o del que sigui, però la carta de presentació és espectacular. Sí, jo crec que des de l'inici de la pretemporada hem fet una bona pretemporada. Els resultats poder no marcaven la dinàmica que començaríem la Lliga, però bueno, jo crec que el primer partit es va veure que vam ser un bon bloc i vam treure els 3 punts i aquest partit tampoc anàvem amb esperances de treure alguna cosa bona, però mira, un punt i el camp de l'Hospitalet que serà molt difícil i els equips patiran molt. Ho veiem a l'inici del programa, no? Les paraules tant del president, en Joaquim Carandell, com el míster, en Ricard Ferrés, que destacaven sobretot del Tona aquestes ganes de ser-hi sempre, no? De córrer molt, perquè crec que vau córrer molt, el partit del Sant Andreu també es va veure, però aquesta insistència, aquest ser-hi,
de la manera que sigui, però estar allà, estar pendents i crear, doncs, mica en mica, anar creant perill a l'àrea rival. Doncs potser és aquest ADN Tona, no? Del treball en equip. També tu mateix ho deies al final del partit amb un tuit, no? Que deies sí, el gol és meu, però la feina és de tot l'equip, eh? Sí, la veritat que des de la pretemporada hem fet un bon bloc. De moment anem de defenses cap amunt. Primer tenint la porteria 0, que el primer partit vam aconseguir-ho, i en aquest partit també anàvem amb les esperances i bueno, un gol no és res amb el que pot passar, però bueno, jo crec que estem fent uns bons partits i bueno, s'ha vist en aquest resultat. Portem només 2 jornades, però situant això, el Sant Andreu com a candidat, l'Hospi, també hi posem l'Europa, Girona B, etc. El Nas què et diu? Que veient el que hem vist, esteu per no estar tranquils, però per competir amb tothom, per estar lluitant bé punts, per treure punts a camps complicats, per què no mirar amunt? No? Bueno, hi ha molts equips molt bons, la veritat. Hospi, Sant Andreu, no sé, Girona mateix, Europa... Si mires tota la classificació, veus que tots els equips seran molt difícils de competir. Ara sí que és veritat que nosaltres tenim un bon bloc. Jo crec que competirem tots els partits. Bueno, ja s'ha vist el primer partit, que ja el vam poder guanyar contra un gran, i aquest, que era un camp molt difícil, el vam treure un punt. Llavors jo crec que cada partit hem d'anar amb humilitat, entrar al terreny de joc i menjar-nos a la gespa. I llavors, que passi el que passi, però jo crec que podrem treure molts punts. A casa, sobretot, ens hem de fer forts, i a fora, intentar sumar. És una categoria que en el teu cas no és nova, vens del Peralada, has passat també per diverses categories amb el Llagostera. Tens una trajectòria important, no? A nivell de categoria, que potser molts jugadors, molts dels teus companys venen d'un primera catalana. No sé si tens 22 anys, ets molt jove, no sé si et sents amb una responsabilitat per ser un dels fitxatges de la temporada i dels que ha de marcar una mica la diferència a l'equip. Bueno, sí, jo crec que hi ha molts jugadors que sí que és veritat que no han jugat mai a aquesta categoria, tot i que gran part de la plantilla ha jugat a tercera, i sobre el meu punt de vista jo crec que la categoria no se'ns ha de fer gran, perquè sí que hi ha un canvi important de primera catalana a tercera, però al final és una mica més de ritme i la qualitat sí que augmenta una mica, però que si tothom correm com fem al Tona, jo crec que podrem fer una bona temporada. Tu, ara més o menys, entre cometes, tornes a casa, tornes a Osona, ets de Torelló, per tant, poder tornar a la comarca i poder tornar competint a tercera a la comarca, que en els últims anys això ens faltava, suposo que també és agradable i et dona això, no? de ser d'aquí, d'identificar-te ja no amb els colors del Tona, però sí que defensar la comarca i poder entrenar aquí al costat de casa, poder estar aquí amb la teva gent. Suposo que això també a tu et dona un plus, no? En el teu dia a dia, per estar més tranquil, per estar més acompanyat i traslladar-ho al camp, potser també. Sí, la veritat és que estic molt content de tornar, com dius, a casa, tot i que soc de Torelló i tinc 20 minutets amb cotxe, però sí que clar, el viatge ja és més curt, jo crec que arribes amb més ganes, tens més força, més energia per entrenar millor i tal, i sí que estic content d'haver tornat a casa, com dius tu, i fer una bona temporada. A veure si algun dia el Manlleu o el Pic pot pujar al Torelló mateix, i com més equips de la comarca de tercera o segona ref o primera ref, doncs millor. No vull ficar-li pressió, però el Torelló està a primera catalana, i escolta'm, no sé si en algun futur algú t'ha dit que si pugem et vindrem a buscar. De moment no, però mai se sap. A veure, vaig començar al Torelló i si algun dia he de tornar, estaré encantat. Ho veurem, aquesta primera catalana que arrencarà ja quasi la tenim, és l'última competició que arrenca, però també anirem veient a veure si us poden acompanyar a aquest Tona, que jo crec que l'objectiu bàsic que ha de ser la salvació, jo crec que l'assolireu amb certa facilitat, si som valents per dir-ho. L'objectiu jo crec que sí, que és la salvació, però partit a partit i cada jornada ens posarà on som i al final veurem si podem anar cap amunt o veurem si podem anar cap avall.
perquè és a dir, l'objectiu és molt clar, però tu com perceps? O sigui, el projecte del Tona, tu què et va fer decidir per venir a Tona i dir, vale, crec en aquest projecte, crec que pot tenir futur o crec que pot assolir els objectius i per tant hi aposto? Bueno, jo vaig anar a parlar amb en Marc Francolí i em va proposar tota la proposta del Tona, com s'estava fent el club i tal, i vaig veure que era un bon club, amb unes bones idees. Llavors vaig també mirar a veure quins jugadors hi havia a la plantilla, les renovacions, i vaig veure que hi havia molt bona plantilla, a part que estava a prop de casa meu, que jo també estic estudiant a la universitat, i per mi és molt millor poder estudiar al matí i llavors venir a la tarda aquí a entrenar. I la veritat que molt content amb la decisió que vaig prendre i a veure com va aquest any. De moment té bona pinta. Sí. La clau de tot plegat és en Ricard Ferrés, l'entrenador. Com és en Ricard? Com és treballar amb ell? En Ricard, la veritat, és un molt bon entrenador, molt proper, té les coses molt clares i la veritat que cada cop que entrem al camp, si més no jo i jo crec que tot l'equip, entrem amb molta confiança i sabem que si fem les coses com toquen, podrem treure un bon resultat del partit. Diuen els Els rumors, diuen, perquè a mi ja m'ha arribat per diferents costats, diuen que el secret de l'èxit de Ricard Ferrés són les seves ulleres. Per entrenar també a les portes, se les treu per dormir, ho sabeu o no? Per entrenar segur, i per dormir no sé si dorm amb ulleres o no, però la veritat que sempre va amb ulleres i imposa, la veritat que imposa amb les ulleres. Per tant, de moment, això seria com l'amulet, no? Podríem dir que el Tona de Ricard Ferrés amb les ulleres, que no se les tregui, que de moment l'inici està sent boníssim. Li està anant bé. Si les hem de fer servir de moral, les fem servir, no? Sí. Doncs bé, Pau, hem d'anar tancant perquè se'ns acaba el temps. Gràcies per venir avui aquí al Targeta Taronja. Anirem venint a veure els partits del Tona. Esperem veure més gols com aquest que has fet aquest cap de setmana i molta sort. Moltes gràcies. A veure si podem fer una bona temporada i assolir l'objectiu i si no, mirem cap amunt. Esperem. Nosaltres ho deixem aquí, Avui acabem aquí. Doncs res, aquest ha estat el primer Targeta Taronja d'aquesta temporada, ja ho he vist, amb dos protagonistes de nivell, en Jordi Burgaia i en Pau Joventeny. A més, tota l'actualitat esportiva que mica en mica doncs, ja està arrencant amb totes les competicions i totes les novetats. Per tant, nosaltres hi tornem dilluns vinent amb més Targeta Taronja, amb més esport. I millor, no ho sabem. Fins la setmana que ve. Adéu-siau.